amics de la Falla, Blas Gámez, Àngel Villena, per cedir-nos el recinte on estem fent el nostre acte. Moltes gràcies. En tots els tiradors en el seu puesto donen com és al que s'ha catalogat com a l'infern pirotècnic. Ara, Vizcaíno i Moreno. Xiquetes, Maria Elena Blanquer i Muñoz i Daniela Segura i Mora. Xiquetes, Olimpia García i García i Paula Abel i Martínez. Xiquetes, Sofía Galve i Pocoví i Carla Tomàs i Sánchez. Xiquetes, Beatriz Simón i Molina i María